Bloc 4. Jesús, el Fill de Déu, va viure entre nosaltres. Jesús deia: ha arribat a vosaltres el regne de Déu. Evangeli de Sant Lluc, capítol 11, verset 20. En Jesús, Déu s'acosta als homes. En ell es fa present el regne de Déu. Ara, amb Jesús, humil i senzill, home entre els homes, arriba la pau, la justícia, la veritat, la vida, l'amor i la salvació. S'ha complert el temps i el regne de Déu és a prop. Convertiu-vos i creieu en la bona nova. Evangeli de Sant Marc, capítol 1, verset 15. Jesús ens porta el regne de Déu. Amb Jesucrist comença a la terra un món nou, el regne de Déu. Per entrar en aquest regne cal seguir Jesús, estimant Déu i els altres com ell ens ha ensenyat. Les paràboles ens parlen de la presència del regne de Déu entre nosaltres. Jesús va inaugurar el regne de Déu a la terra. Déu és amb nosaltres i amb ell ha arribat la pau, la justícia, la veritat, la vida, l'amor i la salvació. Jesús va parlar moltes vegades del regne de Déu fent servir paràboles. Les paràboles són narracions que contenen ensenyaments del missatge de Jesús. Jesús explica a la gent amb exemples de la vida diària com els estima Déu i quina és la manera d'entrar al seu regne. El regne s'assembla a un sembrador que sembra la seva llavor perquè creixi. Llegiu Evangeli de Sant Mateu, capítol 13, versets del 3 a l'11. Amb el regne del cel passa com amb el gra de mostassa, que és la més petita de les llavors, però arriba a ser un arbre. Llegiu Evangeli de Sant Mateu, capítol 13, versets del 31 al 32. Amb el regne del cel passa com amb un tresor amagat en un camp. L'home que el troba, ple de joia, se'n va vendre tot el que té i compra aquell camp. Llegiu Evangeli de Sant Mateu, capítol 13, verset 44. Jesús també ensenyava que per entrar en el regne de Déu cal respondre a la seva crida. Un home va convidar molta gent al seu banquet, però tots començaren d'excusar-se. Llegiu Evangeli de Sant Lluc, capítol 14, versets del 15 al 24. Un dia a Natzaret, després de llegir el que havia escrit el profeta Isaïes sobre la salvació promesa, Jesús va dir: avui es compleix aquesta escriptura que acabeu d'escoltar. Evangeli de Sant Lluc, capítol 4, verset 21. Senyor, que vingui el vostre regne. Que és regne d'amor, de justícia, de vida i de pau. Que no regnin en el món la mentida, l'odi, la violència, l'egoisme.
que els cristians, amb la nostra vida, anunciem que ja regneu entre nosaltres. L'Església és la llavor i el començament del regne de Déu a la terra.